Són les 9 i pico de la nit. Ara fa 3 quarts ha vingut un home. No ha vingut a la tenda, però ha vingut per aquí. Una mica estrany, perquè aquí no sé, jo pensava que no vindria ningú, no hi ha res a fer. I m'ha saludat, ha començat a caminar al costat del riu i dic jo, que raro. I després crec que, clar, jo no hi guipo molt de lluny. Tinc poca miopia, però algú tinc, i a més era fosc. Crec que comença a tenir unes xarxes. Crec que està fent pesca per xarxa, manual, no ho sé. I després arriba un cotxe. I jo, ostres, clar, no veig quin cotxe és. Surto i a més comencen a haver-hi focs artificials que no he pogut gravar, però en fi, que és un cotxe camper, que és una camper que acamparà aquí, i l'home aquell està fent una foguera. Per tant, crec que cap problema, crec que no passa res. La volta al món a peu, dia 208. Molt sec. Al final, res, tu. Res. No he dormit gaire bé avui, he dormit bastant malament. A les 3 m'he despertat i després m'ha costat tornar a dormir. I a les 3, com m'he despertat, l'home de la foguera ja no hi era, lògic, però és que els de la camper tampoc. Cosa que no entenc. És a dir, si tu vens amb una camper, raro, no?, que a les 3 ja no estiguis. Potser no anar a camper, no, i ja està, no ho sé. M'ha encantat aquest lloc, la brisa marina molt fresca. Ostres, a veure si podem tornar a dormir a la platja aquesta nit. Avui no he caminat, jo crec que potser mitja hora, Mireu quin lloc més guai que m'he trobat. Clar, és que com no m'havia de per aquí. Tenen cafè, tenen terrassa, vistes al mar. Una passada, tu. Estic sol, apenas acabant d'obrir. Segur que hi ha lavabo i tenen per carregar la bateria. Perfecte, tu. He parat aquí una àrea de servei. Àrea de servei no, àrea de descans, camioners. I al mar al davant, un luxe. 10 quilòmetres i 2 hores de marxa. Clavo els 5 quilòmetres hora. Però paro el rellotge, que si no després se'm baixa la mitja. Bueno, tu, doncs avui bastanta carretera, perquè va pel costat del mar i, ostres, està molt bé al costat del mar. Aquesta brisa marina, la temperatura fa calor, però és una temperatura boníssima. D'acord, la propera ciutat gran és Urdu, on probablement faré una nit d'hotel, i hi ha dues maneres d'anar. Una és recta, que és com estic fent sempre que hi ha una espècie de península, recta, però aquesta vegada no, perquè el mar m'està agradant, llavors rodejaré la península per la carretera aquesta i arribaré un dia més tard, però crec que pot ser bastant guapo de paisatges. Encara no he arribat a la península, però ara d'aquí poc ja girarem i tal. Gairebé a les 12 m'he apartat un moment de la carretera per venir a aquest lloc fantàstic. És un parc, és un bosc de pins i tenim aquí el mar. Ara mateix està ple de nens, famílies, no sé què fan, un aniversari o alguna cosa així. Buah, si hi ha dutxes hem triomfat, si hi ha dutxes em banyo. Si no, probablement no, perquè ja m'esperaré a alguna altra platja que trobi, però igualment està aquí una estona, tu, a l'ombra, mira. Quin lloc, A més, m'encanta els tours que fiquen aquestes pèrgoles aquí amb els bancs. Ni rastre de dutxes de moment, a veure. Allà hi ha gent que es banya. Ah, sí que hi ha dutxes, sí. Mira. Ui, no, que hi ha dona, l'estic gravant. Però hi ha dutxes allà darrere, sí. La platja ahir estava sol i l'aigua estava neta, però el que és la sorra estava una mica bruta. Aquí no, aquí està immaculat. A més, la sorra és més blanca que la d'ahir. Això fa que l'aigua sembli més blava. Bueno, sabeu què penso quan veig algú tan net, una platja tan neta? No és publicitat, Bueno, sí que és publicitat. Clean and Iron, empresa de neteja a domicili,
perquè, bueno, si no ho sabeu, és una empresa que m'està patrocinant des de ja fa molts mesos, des de gairebé l'inici de l'aventura, i venen a casa vostra, us netegen la casa i us planxen la roba, clean and iron. Ara més, en aquesta època de l'any, crec que està molt bé pensar en clean and iron, perquè, clar, època de vacances, no? La gent, bueno, us aneu 2 setmanes por ahí, i clar, es queda la casa com desatesa i hi ha lladres, tal, doncs Clean Iron tenen també el servei d'anar a casa teva i buidar-te la bústia, per exemple, mira que tot estigui bé. Llavors, clar, si el lladre veu que hi ha moltes cartes a la bústia, diu, ostres, potser aquí no hi ha ningú. Ve Clean Iron, ve que tot està correcte, pum, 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 i, bueno, doncs, està bé, no? Crec que està bé. Entreu a la web, SOS Clean, i amb aquest codi d'aquí tenim un descompte que també és aplicable si voleu obrir una franquícia de Clean Iron. Estan buscant franquiciats per tota Catalunya i, bueno, amb això també teniu un descompte. Clean Iron, moltíssimes gràcies, imprescindible, com sempre, per la volta al Bonapeu. Bueno, tu, fantàstic, fantàstic. Aigua també superbona, no cobria gens. Suposo que per això hi ha molts nens. Hi ha socorrista i tot. I avui m'he banyat només amb boxers per evitar que m'entrés la sorra d'ahir als pantalons. I després hi ha uns emprovadors. Llavors he anat als emprovadors. Emprovadors no. Vestuaris. Als vestuaris m'he canviat de boxers per uns secs i ja està. I m'he dutxat, tu. Espectacular. L'aigua transparent. Fa com una espècie de badia, llavors no hi ha onades. També està molt bé. Molt bé, tu. I ara estic aquí a una cadira d'aquestes a l'ombra. Oh! Mira, quan arribi a Geòrgia s'acaba el mar. S'acaba el mar fins d'aquí molt temps. Fins a Tailàndia, crec. Bueno, Bangladesh, però Bangladesh al mar no compta. Llavors crec que vull aprofitar al màxim possible. Estic a la ciutat de Fatsa, i és molt més gran del que jo em pensava. Ara estan aquí asfaltant, aquí sota. Bueno, molt de soroll, molta gent, molt cotxe. Vaig al centre a menjar un dòner, que ara fa dies que no en menjo cap. Doncs aquí tenim un durum. Hi havia oferta 2 per 1 a fora. M'he entrat perquè treia el traductor i després he preguntat que hi havia 2 per 1, si no, potser em servien un i ja està. Molt bé, bueno, no me'ls menjaré els 2, crec. Potser en guardo un per berenar o per sopar, ja està, 3 euros. Els passeigs marítims aquí a Turquia són maquíssims. Bueno, tenen un punt rococó, podríem dir, un punt carregats, però a mi m'encanta, tu. Estan molt ben cuidats, verds, amb, bueno, coses així, bastanta ombra, important. Molt bé, molt bé. Què, noteu alguna cosa estranya? Ulleres noves. Sí, és que aquestes que tenia abans, que porto ja des de França amb elles, estaven ja molt ratllades, perquè al final no les cuido gaire i es van ratllant, no són cares. I aquestes del Decathlon doncs, ja no les fabricaven més. Per tant, m'he comprat unes aquí en una botiga d'aquestes que venen ulleres barates. M'han costat 2 euros i pico. Bueno, què? Us semblen? Us agraden? Bueno, alguns direu, escolta, Enric, escolta, les ulleres tan barates et faran mal als ulls, no sé què. És un típic comentari, no?, a les xarxes socials, quan algú compra les ulleres barates. Bé, no és així, no hauria de ser així, perquè la protecció UV baixa, la protecció contra el sol, és molt barata per les ulleres. No és una cosa cara que només tinguin les ulleres cares, no és veritat. Tot i així, si em fes mal als ulls, ja ho notaria, perquè em faria mal al cap o així, llavors ja doncs, les deixaria de fer servir. De moment aquestes, les altres que tenia, les guardo durant uns dies fins que vegi que amb aquestes tot bé. Seguim. Doncs ja estic a la carretera aquesta de la península, cap al nord, i després cap a l'est i després cap al sud. Veieu que és bastant diferent, hi ha com curves, pujades,
i penya-segats i una cala ja impressionant, amb un penya-segat aquí, que si no m'hagués banyat ja avui hi baixaria, Bueno, atenció, important. A veure, jo de tant en quant miro els jocs d'acampada a l'aplicació iOverlander, que us he parlat algun cop d'aquesta aplicació. Normalment, quan vaig per zones rurals i zones així randoms, no hi ha res. Però avui he vist un lloc per acampar que té pinta de ser molt guapo. Problema, està a uns 16 quilòmetres o així i són gairebé les 5. Llavors, no sé si em dóna temps d'arribar, hauré d'apretar bastant, però molaria molt, anar fins allà, ho intentaré. Actualització a les 6 de la tarda, porto el barret així, perquè clar, estic caminant cap al nord i em toca el sol de costat. Normalment a aquesta hora sempre estic caminant cap a l'est, llavors el sol em toca la nuca, però ara el tinc així. Bé, em queden 9 quilòmetres fins allà, és a dir, posa-li 10, i són les 6, per tant, doncs arribaria a les 8:15 o així, perquè no vaig a 5 per hora, vaig més lent perquè són pujades i baixades. Clar, això està bé perquè a aquella hora encara hi ha sol, però clar, és molt just perquè a l'arribar tan just a la posta de sol doncs no em dóna temps de gaudir de l'acampada. Llavors, bueno, no sé, potser si trobo un lloc abans que m'agradi, paro allà i ja està. Són les 7, queden 4,4 quilòmetres, per tant he anat una mica més ràpid del previst aquesta vegada. En teoria hi ha lavabos, allà on... lavabos, sí, amb aigua, allà on he d'acampar, però bueno, per si cas, això mai et pots refiar. Vaig a omplir aigua d'aquí, d'aquesta mesquita. Les 8 menys quart, al final sí. Al final aposto pel punt d'acampada que havia dit al principi. I bueno, aquesta és la carretera que porto seguint tota l'estona. I aquí es desvia cap a la punta més nord d'aquesta petita península, on hi ha un far. I potser el que hi ha, a part de 2 cotxassos, un tonejat i l'altre no, el que potser hi ha és un restaurant i una cafeteria. Espero que no estiguin oberts. Bueno, no ho sé, en qualsevol cas, a l'aplicació iOverlander deia que es podia acampar allà i no hi havia problema. Bueno, sí que sembla que hi ha restaurant o bar, el que sigui. Veig aquí 3 símbols. A veure, anem a apropar-nos. D'acord, posa prohibit bicicletes, prohibit motos i prohibit fer foc. Jo no faig res d'això. Aquí tenim un lloc que seria bastant guai, però pel que he llegit a l'aplicació d'iOverlander, després d'aquí, que és on no poden passar cotxes, al final de tot hi ha un far i allà hi ha una zona d'herba on és més tranquil. Bueno, molta activitat aquí, molta gent, molt maco també això, ara ho veurem, però molta gent, doncs mira, aquest bar està xapat. Bé, i una reviews deia que havia acampat aquí, al costat de les taules de pícnic, crec. Això és bastant lluny del far, bueno, bastant entre cometes, el far està allà al final, el veieu? Bueno, sigui com sigui, a aquesta hora aquí no hi vull posar. Val, doncs el que faré serà donar una volteta, aniré fins al far i veuré on és millor acampar i m'esperaré a que se'n vagi tothom, evidentment, o gairebé tothom. Hi ha una platja
No seria mala idea banyar-se perquè com tinc temps, he de fer temps, però mireu, ja es veu que hi ha molta alga verda, també allà ja es veu. Llavors, crec que no és bona idea. Simplement contemplaré la posta de sol, que també està molt bé. Segona millor posta de sol de la volta al món a peu. La primera va ser la d'Alessandria, amb un cel increïble. Alessandria, Itàlia. Bueno, doncs això, s'ha anat el sol i aquí no se'n va ningú. És més, va venint gent. I aquí hi ha uns fanals, no sé si es veu, i aquests fanals doncs, estan aquí per encendre's, no? En algun moment. Potser me n'he d'anar a dormir avui a les 11, o què? El que tinc clar és que no podré fer la dutxa perquè no hi ha lloc on amagar-se aquí. I avui ho necessitava, perquè aquesta tarda he suat bastant. Faig resum ara, així ja ho tinc fet. 45 quilòmetres i escaig, 2 cafès, no he parlat amb ningú avui, 4 refrescos i de diners... és que ja m'estan picant els mosquits, De diners uns 15 euros, uns 15 euros. Bueno, doncs ha sigut bastant bon dia. Un dia poc aventurer, però un dia de bons paisatges, m'he banyat, tal, m'agrada aquí, està maco. Sí, avui m'ha agradat. Doncs he plantat aquí una mica apartat, al final és bastant a prop de l'altre lloc, però estic un pèl més lluny de la gent. Ja la majoria han marxat, però encara queden persones, les escolto i les veig amb alguna llum i res, m'he posat aquí, no molesto ningú presta atenció. De fet, jo recordo aquells dies de les festes aquestes que vam veure, que era de la matança del xai o de no sé què, i hi havia gent acampada a la platja, us en recordeu? Llavors, bé, no. Jo que no passa res. Ara sí, me'n vaig a dormir. Vinga, fins demà.